estudiar. Ah, que t'estimes més bonic pilotes? Doncs sí. Jo també tinc el meu estil. No voldràs que em fica la banyera per matar-me amb vestit de corbata, eh? Ei! Què, ei? Deixa de fer-te l'esquèric. Obre la porta. Ai, quin suc, que me'l veig, així podré saber com estàs. Quin solat, eh? Déu meu! Et posarà la tardor? I tant que l'he endollat. Això no és de humillar-me. Ja estic a punt. Los clavos, mirad en otros clavos. I ara em mataré! No! Està bé! Ho confesso, no és veritat. No és veritat amb què? La història del professor, tot era mentida. Va, surt d'aquí. No ha existit mai. Que t'has inventat la història del professor? Sí. Montse, sí, i la conversa per telèfon, què? Amb qui parlava? No hi havia ningú al telèfon, tot era fingit. Oh, però enhorabona! Ets una gran actriu! Eres tu també qui feia el ring-ring de la trucada? No, el telèfon sonava de debò. Però la resta ha estat un engany. He fet veure que era el professor que trucava per casa. Ha estat fàcil. No, no tan fàcil. I la discussió? Que si jo havia de marxar corrents, que si algú havia de Havia venir... de mantenir la situació perquè et creguessis. No, res d'això. Estàs mirant de distreure perquè tu vols guanyar temps. Perquè d'aquí a poc arribarà el teu professoret i tots dos us llançareu a sobre meu i m'agafareu. Doncs estàs molt equivocada, carinyo. Per si no te'n recordes, jo t'informo. La secalonca està enviat i em puc ficar d'un salt a la banyera i patamam! S'ha acabat tot per sempre. Adéu, teu home. No! Enrere! No et moguis! Quita! D'acord, tu guanyes. Ja que et poses tan pesat, sabrem esperar-ho. No t'havia dit que d'aquí mitja hora? Doncs ja ha passat gairebé una hora. No sé si és un professor de física amb un retard tan gran. Ja té sort, això. I a més un candidat al Premi Nobel. Va, seiem i l'esperem. Saps que tens un morro de trepitges? Després d'humillar-me d'aquesta manera, ara vols que me'n passi que el professoret ha estat un invent teu? No, no m'hi faràs caure en aquest parany. És un tio força curiós. Massa diferent per ser una invenció. I si no digues? Amb quin objectiu et vas inventar aquest campió d'intel·ligència tan versàtil? Tu vius envoltat de dones, eh? Dones boniques, joves, intel·lectuals. Jo no aconseguia trobar ningú, no tenia ni tan sols un gos per fer-me companyia. Ja, però per què precisament un professor de física graciós, intel·ligent, compositor i rockero, eh? Ai, no ho sé, no ho sé. Me'l vaig anar inventant. El meu personatge va anar creixent i me'n vaig enamorar, amb una passió desbordant. I quants més disbarats m'inventava, més mal creia. I després arribes tu, i plorant, desmaragant el meu secret i m'engegues tot. No t'ho perdonaré mai, és el quart assassí. Com explico jo la meva història si ell no existeix, eh? Quin narcis. Hòstia. Soc una estúpida. Qui sap, potser aquesta seria escremant a l'infern dins d'una parola amb una colla d'angelets movent el cul de voltant. Què? Qui es volia matar, jo? Qui faria una cosa així? Jo? Que n'ets d'ingenu, Montse. Ja has caigut com un passerill, com un aneguet. El meu aneguet lleig. Quan maduraràs i et convertiràs en un cigne, Montse? Quan? Llavors era mentida. Mentida? Tot ha estat una farsa que m'he inventat per tu, carinyo. Ah, no. Tu em vols fer creure que tot va molt bé, que no sentia res. Però abans, contestant tota la veu dient que et volies matar, estaves destrossat.
Ah, no t'ho creus? Doncs fes-me un favor, encén aquest llum, va? Encén-lo. Que és una altra broma? No, encén-lo. Ui, ho veus? Ara espera un moment, carinyo. Ara és encès. Saps per què? Perquè torna a venir corrent, havia desconnectat el diferencial. Ho tenia tot planejat i tu hi has caigut com un passarí. O sigui que ho sabies. Que la història del teu professor era mentida? Esclar. I has deixat que... Sí, t'he deixat, sí. T'he deixat. Tot i que he d'admetre que per un moment has estat a punt de convèncer-me, Encara m'he cregut que poguessis ser tan lliberada. De totes maneres, el més important és que t'he de felicitar. T'has inventat un personatge fantàstic. M'ho he passat molt bé amb el teu professor de física, tan graciós. Candidat al Premi Nobel. Uau, uau.